Masia Cavall és el restaurant del Solsonès on podem degustar la cuina de mercat amb productes de qualitat i proximitat. A Masia Cavall ens basem en la cuina tradicional catalana amb la interpretació que en fan els nostres cuiners. Obrim els dijous al migdia, tots els divendres i dissabtes i els diumenges i festius fins a la tarda. Esmorzars, dinars, berenars, sopars... Qualsevol àpat adquireix un sentit diferent en aquest espai al peu de la Llosa, a tan sols 10 minuts de Solsona. Masia Cavall, el teu espai idoni per passar a aprendre alguna cosa i gaudir de l'entorn. Carretera de la Llosa, quilòmetre 11,4. El telèfon 973 29 58 21.